Bon dia, benvinguts un altre cop a l'Apunts de Viatge de Newscat TV. Avui seguim viatjant, ho fem a través de tot el món, com en els darrers vídeos, i en concret avui anirem a una regió molt específica de l'illa de Java, a Indonèsia, i especialment a l'est, on hi ha una sèrie de volcans bastant importants, entre ells el Bromo, però on us vull portar és en un volcà que actualment s'està convertint en una mina. Una mina de què? Una mina de sofre, com aquest tros d'aquí, extret del fons del volcà Kawah Ijen. L'Ijen és un volcà no massa alt, té 2.799 metres d'altitud, només, n'hi ha d'altres que superen els 3.000 a Indonèsia, però el que té d'especial és que al fons de la caldera volcànica, un forat que hi ha d'uns 300 metres de desnivell respecte al que és tota la vora del cràter volcànic, hi ha una acumulació de sofre que la gent local el que fa és trencar-la a trossos per extreure aquest sofre i baixar-lo a la base de la muntanya, on des d'allà grans camions se l'enduen per processar en les diferents plantes de mineral. El treball és realment duríssim i com a visitant pots gaudir de l'espectacle de la natura i a la vegada també sorprendre't amb la feina que fan tots aquests miners. És un treball que, perquè ens entenguem, comença fins i tot abans que surti el sol i dura fins ben bé entrada a la tarda, en el que els miners el que estan fent constantment és baixar tot el pendent de la caldera volcànica, just al costat d'un llac que hi ha al fons de la caldera, i allà, gràcies a unes conduccions que fan moure el fum, els vapors de sofre que surten de les entranyes de la Terra, aquests vapors es van primer condensant amb sofre líquid i després solidificant en sofre sòlid, que és el que van trencant i van posant en petits cistells. Aquests cistells són petits, però quan estan carregats de debò, sobresurten de la seva base i en porten dos, un al davant, un al darrere i entremig una vara de bambú que fa que vagin tota l'estona carregats amb 75 o 90 quilos, depenent de les possibilitats de cadascú, de material que hauran de pujar els 300 metres fins a la vora, a la cresta del volcà, i després baixar més de 3 quilòmetres de llargada fins a arribar a la base de la muntanya. Realment és una feina terrible per la qual tampoc no reben un sou tan exagerat, són uns $13 per dia com a jornal, però respecte als jornals que pugui haver d'altres professions a Indonèsia, realment aquesta gent gaudeix molt de les possibilitats econòmiques d'aquest sou, encara que sigui per durada limitada, perquè realment el desgast físic que puguin tenir derivat d'aquesta mineria és molt fort. Hem de pensar que aquests gasos són tòxics i ells estan constantment en contacte amb aquests gasos. I després, quan han de descarregar tot el material i baixar, els genolls òbviament se'n ressenteixen i l'espatlla encara més. Com a visitants, un altre atractiu que podem veure, a part dels paisatges espectaculars de les muntanyes i els volcans propers, és justament aquí en aquesta zona, propera al llac. És un llac no molt extens, és més aviat petit, però és el que a nivell del món es considera el més àcid. Aquest sofre que va evaporant ha acabat entrant a tota l'aigua i ha convertit l'aigua en un pH de 0,5, gairebé és àcid sulfúric pur. Això vol dir que no t'hi pots banyar, òbviament, si no acabaries socarrimat, però a més també just al costat hi ha un altre atractiu que últimament està tenint encara més acceptació, que és l'anomenat foc blau. El foc blau són emanacions de gas sulfurós que per la temperatura que tenen i la condensació el que fan és ignicionar, es crema, i ho fa amb una forma de flama de color blau que a simple vista en el dia amb la llum solar no es veu, però a la nit sí. I llavors hi ha excursions que et porten allà a entrada a la mitjanit i pots estar veient aquesta llum blava que es veu que sembla gairebé com si fossin flames fantasmagòriques. L'atractiu d'aquest volcà, el Kawah Ijen, és realment amb tots els sentits, tant per veure la mineria que hi ha endavant com per contemplar les aigües turqueses del llac, però també especialment per aquest foc blau que hem mencionat. Espero que us hagi agradat i que pugueu anar per gaudir també d'aquest espectacle de la natura. Ens veiem la propera setmana aquí als Apunts de Viatge de Newscat TV.